Ja. Telenotícies Shalom. TV Shalom, Escola Shalom. Hola, bon dia, estimats espectadors. Seguim aquí a TV Shalom, informant-vos del que passa dia a dia. Avui us portem unes notícies molt interessants, que els agradarà saber. Escola Shalom, Societat amb Cristina Herrero. Bon dia! Avui us porto una notícia impactant. Els nostres companys de secundària i batxillerat han estat guanyadors de la Lliga de Bàsquet de Barcelona a la Universitat UE i ara aniran en tota Espanya a València. Serà un moment molt emocionant. Moltes gràcies, Cristina, per ahir la informació. I ara una aparició amb els esports. En bàsquet, el Benjamí va primer, el preleví cinquè i l'infantil tercer. En voleibol, el Benjamí va sisè, preleví setè, infantil tercer, el cadet en quarta posició i el juvenil en primera. En futbol, el Benjamí va cinquè, el Benjamí tercer, el preleví cinquè, preleví sisè i l'infantil cinquè. I ara els tres màxims golejadors del torneig de Santa Rafaela Maria són Pablo Caballero, de tercer d'ESO, Toni Huerta, de segon d'ESO i Pol Principal, de segon de batxillerat. Els tres amb 4 gols. Moltes gràcies, Bruno. Ara, Caterina, informa'ns sobre el temporal. Ens posarem l'abric o no? Bon dia! Avui al pati de l'Escola Shalom ha sortit un sol impressionant. No fa falta ficar-se a l'abric ara. Demà també està previst un bon dia. TV Shalom, Escola Primer de Soler. Ara anem amb la societat amb Cristina Herrero, sisplau. Bon dia! Avui tinc una notícia molt bona. Els nens i nenes de primer soler estan molt contents degut que aquests deures s'estan reduint. Moltes gràcies, Cristina. I ara, als esports, a la Bruna Aparicio. A la classe, més de la meitat s'estan apuntant als esports a les hores del pati. Entre els més populars són el bàsquet, el vòlei i el futbol. Moltíssimes gràcies, Bruno, per aquestes notícies tan esportives. I ara, Caterina, amb el temps. Avui, a l'hora del pati, ha sortit el sol. Mala sort per nens i nenes de primer d'ESO, ja que volia que plogués per aprofitar per veure si està amb l'ordinador. Demà també està previst un dia molt tranquil. Gràcies. Seguim amb TV Shalom, Rambla Catalunya. I ara amb la Cristina Herrero, la societat. Avui ha sigut un dia molt animat per a la Rambla Catalunya, ja que els bars estan bastant plens i les botigues tenien bastanta gent. Es podria dir que avui ha sigut un dia molt alegre per tots els vianants de la Rambla Catalunya. Gràcies per aquesta informació. I ara, Bruno, amb els esports del barri. Bon dia! Al barri cada vegada més gent s'apunta a la moda dels skates i els utilitzen pel carrer. És un esport divertit. Bruno, moltes gràcies, però no és una mica perillós anar amb l'skate pel carrer? Bueno, d'això ja en parlarem. Gràcies per la informació. I ara us oferim el temps amb la Caterina Figueres. Avui ha sigut un dia estrany a la Rambla Catalunya de meteorologia. A primera hora el cel estava ennuvolat, però més pel migdia ha sortit un sol molt bonic. Després, per la tarda, han tornat els núvols. Demà també està previst un dia molt tranquil. Moltes gràcies, Caterina, per la teva previsió del temps. I moltes gràcies a vostès, telespectadors. Adeu i fins al pròxim dia de TV Shalom. Us esperem aquí per informar-vos amb tot detall. Adeu i bon cap de setmana.